Molt bona tarda a tots i a totes per estar aquí en directe. Jo soc en Jordi Bosch, tinc 17 anys i visc aquí a Prats de Lluçanès i una de les meves aficions que tinc és tocar l'acordió. Com us faré una mica de concert, unes músiques per ballar, per escoltar, com vulgueu. Si algú vol ballar i pot ballar, doncs que balli. Si algú que vol escoltar, doncs que escolti, cap problema. Començarem per una polca, que és la primera polca que vaig aprendre. És una d'aquestes polques que, quan nosaltres anem amb trobades d'acordionistes, és la primera que es toca perquè vol dir que algú començarà. I aquesta polca és la polca del barril de la cervesa. O sigui, doncs, som-hi! Aquí tenim aquesta polca, la polca del barril de la cervesa. A continuació us tocaré una cançó molt tradicional que té per nom El Gall Negre. Aquesta cançó antigament es tocava molt, els pastors la tocaven quan s'anaven a guardar les ovelles. És una peça que es pot ballar, és molt fàcil i doncs anem a tocar-la. El Gall Negre.
Bueno, ara seguidament tocaré una sardana, una sardana que jo hi vaig fer-hi un mixt. És una sardana i veureu que després de la sardana doncs, hi ve un tros de la Maria de Cistellera. Espero que us agradi. Doncs aquí tenim la sardana. Bé, ara m'agradaria tocar un xotis que es diu el xotis de la relliscada. Aquest xotis el vaig aprendre anant amb un grup a tocar. Aquest grup és el Surti com Surti. Ara mateix, en aquests moments, només som 2 persones. I, bueno, doncs, anem a tocar pobles i el que faci falta doncs, per fer una vetllada a la gent a la tarda o al matí igual i doncs que s'ho passin bé i nosaltres també ens ho passarem bé. Doncs bueno, doncs ara tocaré el de Xonxis, el xotis aquest. Doncs vinga. Doncs au, aquí tenim el xotis de la relliscada.
Per continuar us tocaré un pas doble una mica alegre per trencar el ritme. Un pas doble que es diu No te vayas de Navarra. Som-hi! Aquí teníem aquest bonic No te vayas de Navarra. Bueno, doncs a continuació us tocaré el vals que es diu Bajo los puentes de París. És un vals molt maco. Bueno, doncs espero que us agradi.
Aquí tenim aquest balset tan maco, bajo los puentes de París. Bueno, a continuació us voldria tocar una manera molt coneguda, que es diu La Vella Lola. Els que estigueu veient el directe, si voleu, podeu agafar els mocadors i els podeu començar a moure, com vulgueu. Doncs vinga, tocarem La Vella Lola, endavant. Doncs aquí tenim la peça d'aquesta manera tan bonica, La Vella Lola. Bueno, jo no sé si us he explicat això. Bueno, doncs un dels meus hobbies és això, tocar l'acordió. Bueno, jo quan era petit m'agradava molt el piano. De fet, jo vaig demanar als meus pares que em compressin un teclat d'aquests elèctrics, però una cosa petita, petita. Bueno, m'agradava molt tocar, i bueno. I un dia, no sé com va, els vaig dir que volia fer música i doncs em van apuntar a l'escola de música, de piano i això. Però bueno, i clar, em van dir, però si tens de comprar un piano ocupa molt lloc, val molts cèntims, no sé què, bueno. Jo vaig arribar a casa i els hi vaig comentar, i els hi vaig dir, hòstia, m'han dit que el piano val molts calés, que ocupa molt i que això. Ah, hòstia, bueno, no ho sé, ho hem de mirar, bueno, no pots comptar res. I vaig tornar a música i li vaig preguntar al professor, que en aquests moments és l'alcalde de Prats de Lluçanès, el Jordi Bruc. I li vaig demanar un instrument, collons, que s'assemblés un piano, però que sigués petit i menut i que no ocupés gaire lloc. I llavors em va dir, oi, t'has estat de sort? Diu, perquè jo el toco. Dic, com el toques? Diu, sí. Diu, mira, te'l presentaré. I em va presentar, doncs, l'acordió. Bueno, doncs llavors a partir d'aquell dia doncs, vaig començar a fer classes d'acordió. El primer dia vaig quedar ben fotut. Em va ficar l'acordió aquí, posat aquí. Bueno, i jo m'anava mirant cap aquí, cap allà, però jo no sabia pas què tenia que fer jo aquí. Bueno, sí. Em va dir, tu tranquil, diu, no pateixis que no en sortiràs. Bueno, sí. Em va dir, això ho saps, no? Jo, sí, això és com tot, el do, el re, el mi, el fa i anar fent. Sí, cap problema. I clar, llavors jo anava fixant amb aquests botons d'aquí, com podeu veure. Aquests botons d'aquí són els baixos. Això és l'acompanyament de la música, per dir una manera.
Aviam, això quan es va fer ball és el més important que hi ha en el ball, perquè la gent sense això no poden ballar, perquè això és el ritme, sense ritme no es pot ballar. Bueno, jo evidentment no sabia què era això. Em va dir que això era un acompanyament, que eren els baixos, que... Bueno, molt bé. Però el que em va sobtar més és que em diu aquí hi ha les mateixes notes que aquí. Un xiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. I aquí n'hi ha més de 8, Bueno, va dir així, diu clar, diu això, bueno, en fi, res. No ho vaig escoltar pas, això. I va dir, ja m'ho aniràs ensenyant. I m'ho van ensenyar i doncs au, doncs aquí estic jo. Intentant doncs fer-vos passar una bona tarda a tots. Els que estigueu escoltant això, molt bona tarda i aviam si acaba ja això d'estar confinats a casa, perquè jo trobo que, hosti, és avorrit, m'està costant molt aguantar a mi, però, bueno, és el que es té que fer ara. Quedar-nos a casa i anar fent. Doncs, bueno, anirem per tocar una polca que es diu la polca del Veridà. Aquesta polca la vaig aprendre... Em sembla que va ser la primera peça que vaig aprendre quan vaig tenir l'acordió a sobre, perquè és una peça molt fàcil. El que passa, ja sentireu doncs, que aquesta peça l'he anat retocant i bueno, doncs és maca. Doncs, bueno, doncs per tots vosaltres, la polca del Veridà. Endavant. Doncs au, aquí tindreu aquesta polca tan maca, la polca del Veridà. Bueno, continuarem, ara canviarem una mica més de tema ja. Ara ja m'he anat escalfant, ara ja començarem a tocar una cosa més... com podríem dir, una mica més complicada. Sí, més complicada. Anem a tocar La Campanera. És una peça molt bonica, la vaig treure, que la tocava el Lluís Armengol, que és un company meu de les trobades d'acordionistes i això. Doncs per tots vosaltres, La Campanera.
suposo que tothom es deu estar pensant com estic tocant jo, no? Jo mateix estic tocant sense res, sense partitures, sense res. Tot això ho tinc aquí al cap. Aviam, jo el bo que vaig tinguer quan era petit, jo no m'agradava, doncs, mirar-me una partitura. No m'agradava llegir una partitura. I, doncs, com no m'agradava, doncs, no n'he volgut mai de partitures. Jo totes les peces que he tret, totes les peces que tinc, les he fet totes d'oïda. Això què vol dir? Jo em poso aquí darrere aquest ordinador, em poso a escoltar música i la que m'agradi, doncs, l'escoltaré 10.000 vegades. I com l'escoltaré 10.000 vegades, me'n vindré aquí i la presentaré. Vale. Ara d'aquí una miqueta us tocaré una peça que encara no fa 2 mesos que me l'he tret. I només anar allà a l'ordinador i escoltar-la i fer-la aquí. Sense anar amb profe, sense anar amb res. O sigui que, vinga, això és una cosa que ho tens que portar dins. I també hi ha una cosa, molta gent us deveu pensar que és molt difícil tocar aquest aparato. La veritat és que no. Els que no ho hagin provat, proveu, sisplau. És una cosa com, no ho sé, és com tant una cosa fàcil com aprendre, no costa res. És molt fàcil tocar això, sembla aquí dius, hòstia, això és molt difícil, i no t'ho pensis, perquè només hi ha uns quants que toques aquí avui, amb les peces, toques només uns. Tot això d'aquí no sé ni per què serveix jo, no l'he fet servir mai. Jo només us dic, si teniu ganes de tocar-lo, proveu el de tocar perquè és un instrument molt maco i et fa passar una bona estona, tal com us estic fent ara passar jo. Jo també m'ho estic passant molt bé perquè així encara em fa més il·lusió doncs, tocar aquí amb vosaltres amb això del Prat Sofà per culpa del coronavirus. Moltes gràcies també, dono gràcies a tots els companys que també han sortit aquí davant a tocar. Han sortit a donar una cosa, encara que sigui a parlar o fer una xerrada o explicar un conte, és igual, tot. Tots els companys que heu sortit d'aquí, moltes gràcies doncs, per haver participat en això, perquè jo me'ls he mirat tots i estic molt contents de vosaltres perquè ha estat magnífic. Les tardes a mi se m'han fet molt més curtes i bueno, doncs, avui m'ha tocat a mi, doncs au, ja hi podem anar-hi. Continuarem amb una peça que es diu Carrascosa. És una peça una mica ja més complicadeta que la campanera, ja ho veureu. Aquesta peça té un cant de baixos. Un cant de baixos què vol dir? Veureu que la melodia, un tros, és al principi, la faig amb aquests baixos. Vale? Doncs vinga, espero que us agradi.
maca la carrascosa. Bueno, a continuació us tocaré aquesta peça. Per mi va ser una de les primeres peces que vaig tocar més ràpides i molt maques, molt maca. És una peça magnífica. Molta gent m'ho diu. Aquesta peça, diu, no te la deixis perdre, diu, perquè és que és brutal. Doncs au, anem a tocar La princesa de l'acordió. Doncs apa, i aquí tenim La princesa de l'acordió, que és una peça meravellosa, tal com us he dit, suposo que us ha agradat. Bueno, abans de finalitzar la tocadeta que us estic fent, us vull tocar una peça molt especial per a mi, que és una havanera també. Aquesta havanera és el que us he dit, fa només 2 mesos que la sé, i doncs estic content perquè és la primera vegada que la tocaré en públic aquí amb vosaltres. Moltes gràcies. És una havanera que es diu Vestida de nit. Espero que us agradi.
Doncs vestida de nit, aquí la teniu. Bueno, doncs finalitzarem el vídeo en directe aquí amb un popurri que us tocaré i el passeu bé. I doncs espero que us hagi agradat molt. Moltes gràcies per estar aquí escoltant-me. Jo he passat una bona tarda i vosaltres diria que també. Si heu ballat, doncs me n'alegro molt perquè m'agrada veure que la gent ballin. Bueno, doncs anirem per acabar. Farem un popurri i un passeu bé. Doncs Napoli, aquí per finalitzar el vídeo, aquest passeu bé tan bonic. Bueno, moltes gràcies a tots i a totes per estar aquí escoltant o ballant o fent el que fes falta. Moltes gràcies, espero que us hagi agradat. I bueno, esperem doncs, que s'acabi tot això del confinament i puguem tornar a sortir tots a fora al carrer i fer la vida normal. Doncs au, vinga, acabeu de passar molt bona tarda i moltes gràcies. Vagi bé.